Ella traduïa Hiroshima Mon Amour al català. Tenia els cabells molt negres i el serrell li queia en forma de mitja lluna sobre l'ull esquerre, fosc, i la pell del front, tan blanca. Tenia els llavis ben acabats, com resseguits amb un llapis de fusta vermell i una piga llindada a la barbeta amb l'aventura del coll. Era prima i menuda i no sabia fumar. Quan ho feia, sovint quan havia begut una mica, encenia massa estona la cigarreta, que es tintava de negre, i no se'n passava el fum. Aleshores reia una rialla vidrada, tombava el cap enrere i expirava l'aire, que es perdia, blanc i confús, en la nit alta. Traduïa Hiroshima Mon Amour quan érem al llit, despullats, i jo m'endormiscava amb la cadència lenta de la seva parla, suau i vellutada com les primeres bresquilles. I la beatitud del moment s'imposava sobre la tragèdia del text, com s'imposa un guerrer sobre el camp de batalla. Així vivíem, amb aquella felicitat agosarada, desafiant, dreçada sobre un món que fa aigües. Com li relluïen els ulls quan llegia, nua, concentrada en la paraula justa per explicar la barbària. Amor meu, Hiroshima. Van passar els mesos i la novel·la avançava. I de nit creixia, prenia cos dintre la nostra cambra. Vam començar a notar-la com una raresa de l'aire, un cert esclafament que ens omplia els pulmons de nostàlgia. Tot se'ns va fer rar, i una estranyesa delicada, silvestre, com feta tota ella de lletra menuda, es va estendre per terra, serpentejant, ensenyorint-se del parquet, cobrint-lo d'un sotabosc espès de tristesa tèbia. De cop la pols es va fer més densa i va caure a plom sobre els records de les coses. Amb l'arribada de l'hivern tot es va fer més cert, més palpable. Hiroshima, amor meu, ens marcia les fulles de totes les plantes. I la llum, en tocar-les, feia un angle agut com un xisclet d'ocell i se'n tornava cap al sol, que, esglaiat, ens fugia. Les esquerdes de les parets van començar a mirar-nos altives i per l'escletxa de fosca que dibuixaven s'hi endevinava una rialla desafiant, un auguri de l'ensulciada. I després va venir que la casa se'ns feia petita, se'ns encongia com un cor. I va venir que el cor, el seu, Hiroshima, amor meu, ens va engrapar el nostre, d'acord, el teu i el meu, amor, i ho va fer amb ràbia, com qui estreny un ratolí amb les mans i el sent cargolar-se de terror entre els dits. I va imposar-se, serena i imperial, una fi, suau com la seda, perquè ella traduïa Hiroshima Mon Amour al català i a mi, a la fin, au fond de mes yeux s'était installé la cendre d'un hôpital en flama. Perquè ella traduïa Hiroshima Mon Amour al català i a mi, al final, al fons dels ulls se m'hi havia instal·lat la cendra d'un hospital en flames.